Moltes gràcies. No us preocupeu que aquesta cloenda serà curta. Suposo que tots tenim gana i per tant doncs, no ens allargarem. Simplement comentar que esperem que hagueu gaudit del programa que hem presentat avui, que més enllà de gaudir doncs, que sigui útil pel vostre dia a dia, que s'hagin acomplert els objectius que ens vam plantejar. Per un cantó, la generació de discurs no? I de coneixement que hem pogut compartir aquest matí i després també el fet de donar eines. No? Al final, a vegades, ens quedem molt amb les coses teòriques i al final per poder transformar, duent a terme canvis, ens cal anar a la pràctica, no? Ens cal arremangar-nos i poder, d'alguna manera, canalitzar tot allò que hem après per posar-ho en pràctica. Esperem, doncs, des del Consorci, des de la Direcció General de Comerç, que hagi servit aquest matí i hagi estat profitós en aquest sentit. El programa que avui presentàvem, no, aquest binomi entre sostenibilitat i innovació, pensem que probablement seran els eixos estratègics no, que en els propers anys haurem de treballar per impulsar la competitivitat dels mercats municipals, d'aquests 165 mercats que abans ens recordava el director que hi ha a tot Catalunya. En l'àmbit de la sostenibilitat, pensem que ha quedat prou clar, però en tot cas creiem que la sostenibilitat ja no la podem tractar o ja no ho podem percebre com un valor afegit, com potser fa uns anys, no? Fa uns anys, fa aproximadament 10 anys, parlàvem de la veiem segurament l'emergència climàtica una mica més lluny i parlàvem de la sostenibilitat com aquell valor afegit, no? Que el comerç pot... Penso que ja no estem, crec que compartim tots que ja no estem en aquest escenari, que la sostenibilitat ja no és un valor afegit. La Imma ens parlava al principi, a la seva ponència inaugural, que la sostenibilitat no és només medi ambient, però probablement hi ha una part important que sí. No? I per tant, estem tots plegats immersos en aquest temps de descompte de l'emergència climàtica, on és molt important que tots actuem. No? No es tracta només de que hi hagin alguns que ho facin tot i alguns que no facin res, sinó que puguem repartir les responsabilitats per deixar el món una mica millor del que l'hem, no? de com l'hem trobat, precisament per això, no? Perquè les generacions presents i futures puguin també gaudir del planeta que nosaltres hem gaudit. Penso que és important això, sobretot, destacar-ho avui, que a més de ser 20 de novembre i celebrar el Congrés de Mercats, és també el Dia Internacional dels Drets dels Infants, per tant, doncs, també és important pensar en tots ells. Parlava de la sostenibilitat, però també hem parlat d'innovació. En aquest sentit, des de l'organització del Congrés pensàvem que era moment, un bon moment de fer autocrítica. Pensem que tal com hem plantejat també l'estudi i després la taula rodona, doncs, volíem convidar aquesta autocrítica. En aquest estudi que vam realitzar fa uns mesos, on per primera vegada vam afegir aquesta part qualitativa, no? I vam preguntar al consumidor què és el que pensava sobre els mercats municipals, ens va obrir, no? Precisament a poder, no? elements per poder fer aquesta autocrítica. És evident que també ens van dir moltíssimes coses bones dels mercats municipals, coses que evidentment doncs també sabíem i havíem compartit amb tots nosaltres en altres ocasions, però ens semblava que també era un moment per poder posar sobre la taula aquelles coses que els mercats poden fer millor i diguem-ne que era l'objectiu d'aquest segon bloc de la jornada d'avui. Recordar-vos que us podeu descarregar l'estudi, podeu demanar que us, no? Per poder-vos descarregar l'estudi, la Marta em mira, volguem dir, no se'l podran descarregar directament, ho han de demanar, per tant, podeu demanar que us enviem o que us descarregueu l'estudi i després també agrair aquestes quatre experiències que hem tingut a la taula rodona posterior, que penso que han estat molt inspiradores i que també esperem que puguin ser un exemple per tots els que avui heu estat aquí. Jo ho deixo aquí, agrair a l'Ajuntament de Tarragona doncs, tota la predisposició, la veritat és que ens ho heu fet posar tot molt fàcil, per tant tornarem, no? Per tant tornarem i acabar també agraint a tot l'equip del Consorci que heu fet possible aquesta jornada, l'esforç dels últims mesos,
que sabem que no és fàcil, però després veus la sala, no? I veus que, bueno, haurem d'esperar la vostra valoració, a posteriori, però sí que d'entrada, doncs, agrair tota aquesta feina, que sabem que és molta, i ja està. I en tot cas, doncs, li dono la paraula a la Montserrat. Moltes gràcies. Jo també seré breu. Bueno, ja heu vist el gran equip que tenim aquí a Mercats de Tarragona. Els dono la raó que no paren de fer coses. Jo realment sóc, com deia l'Albert Balló, també tarragonina de tota la vida, i havia anat a aquest mercat i m'havia esquitxat els peus amb l'aigua que hi havia al terra, i tindre, doncs, aquest mercat remodelat, doncs, realment ens fa ser un referent. Per tant, estic d'acord, no parem de fer coses, i aquest equip així ho corrobora, però no estic d'acord amb una cosa. Ells han dit que no hi ha una clau de l'èxit, i jo penso que sí. La clau de l'èxit realment són les persones. Les persones que són els paradistes, que cada dia, doncs, es treballen per fer-ho possible. Els clients que també, doncs, confien i mostren la seva fidelitat, doncs, amb el comerç de proximitat, i aquest gran equip tècnic que tenim, com és el Dani, com és la Mònica, i tothom que hi ha al darrere, doncs, que ho fan possible. Per mi, com deia, per mi és un plaer poder haver entrat en... La política era una cosa que em feia molt de vertigen, però després veus realment les coses bones que es poden aportar per la teva ciutat, i més si tens l'oportunitat de treballar en el comerç de proximitat. La nostra ciutat, doncs, som referent d'un comerç local, d'un comerç de proximitat, amb aquests dos mercats que avui coneixereu, un en primera persona, o dels 10 mercadets no sedentaris. Són pilars de l'economia local, això ho tenim clar, però no hem d'oblidar mai que també els mercats són un pilar de la cohesió social, i per això des dels ajuntaments tenim l'obligació de continuar treballant en aquesta línia, en què realment hi hagi, ja se generi activitat cultural, social, al voltant dels mercats, millorar aquestes infraestructures, com ha passat, doncs, amb el Mercat Central de Tarragona, i continuem treballant amb el seu entorn. També, doncs, ser conscients que cada mercat té una realitat diferent, no podem tindre un mateix model per cada un dels espais, ens hem d'adaptar. I sobretot treballar de la mà del comerç. També des de l'Ajuntament tenim aquesta taula institucional de comerç, de promoció econòmica i turisme, i dintre d'aquesta taula se crea, no?, doncs, la taula sectorial de comerç, que, doncs, permet conèixer de primera mà les necessitats, les inquietuds del comerç, del professional que realment està dia rere dia, doncs, treballant i fer-ho possible. Nosaltres, ja per acabar, dir, doncs, això, que, com deia el nostre gerent, el Dani Milà, hem de treballar. Quan les coses van bé, no ens hem d'acomodar, no ens hem de dormir, hem de continuar treballant, i els dos objectius són aquesta transformació digital i aquest treballar perquè hi hagi possibilitat d'aquest relleu generacional que tant ens preocupa, però que sí que tenim oportunitats. Agrair, doncs, al CAMP, doncs, que hagi confiat en el Mercat de Tarragona i en Tarragona, i sobretot, per concloure, doncs, no oblidar que el que realment fa fort el mercat, en aquests models de mercats, són realment que es viuen vivències, que es viuen experiències. Això fa que els mercats siguin únics i que tinguin molta vida per davant. Moltes gràcies, i confiem que hàgiu disfrutat a Tarragona.